En breu, a partir del dia 25, que comença el procés de sol·licitud de matrícula per al nou curs escolar 2021-2022. Aquells que vulguin fer algun canvi de centre, però sobretot aquelles persones, aquells alumnes, famílies que tinguin xiquets en 3 anys, 2-3 anys, és el període més important, perquè és el que hi ha que fer sol·licitud de quin col·le volen cursar la seva etapa educativa. Hem de recordar que és 3 anys, és el període ordinari, però que també les aules de 2 anys, que afortunadament en la nostra ciutat tenim una oferta molt important en els col·legis públics, com és en Horta Major, com és en el Romeral i com és en Miguel Hernández, on poden ja matricular-se a partir de 2 anys. Que és molt important que n'hi ha que recordar, i és que Conselleria ha aprovat que Alcoi, conjuntament amb altres ciutats, baixi la ràtio en infantil de 3 anys. Això vol dir que baixem la ràtio a 20. Hem de tindre en compte que no és un fenomen que estigui passant en Alcoi, sinó en tota Espanya, que hi ha una baixada prou important de la natalitat, i al final n'hi ha moltes més places que alumnes. Per això pensem que és importantíssim i la baixada de ràtio, que és algo que des del govern municipal estem demanant des de fa temps, perquè pensem que farà possible que no tinguin que tancar ninguna aula a la nostra ciutat de cap centre, ni públic ni concertat, però sobretot el que farem serà millorar la qualitat educativa, és a dir, tindre 20 alumnes en lloc de 25 o 30, com es plantejava fa uns anys, fa que el professorat pugui atendre molt millor les particularitats, que cada vegada són més en els alumnes, no? I que pugui ser un procés pedagògic molt més personalitzat. Públic de la ciutat d'Alcoi, la veritat és que estem immersos en un projecte de remodelació de tots i cada un dels centres, que venen marcats per dos processos. Uno, que és l'edificant a través de Conselleria, en el qual estem posant al dia totes les instal·lacions que teníem problemes des de fa molt de temps, en una inversió que estem veure ja 12-13 milions d'euros en total entre tots els centres, alguns que ja hem acabat, com en Miguel Hernández, o com Horta Major, altres que estan acabant, com és el Romeral, on hem fet sala de mestres, on estem acabant la coberta de la pista exterior.
banda, tenim un altre procés, que és el procés de patis actius, que sabem que a través de pressupostos participatius pues, bueno, van ser aprovats 80.000 euros per a, que anem a destinar a que no només els patis dels col·legis públics, sinó també el de les escoletes municipals, pues, puguem posar activitats i programes, posar en marxa programes que facin aquests patis actius, dinàmics i sobretot que treballen per la igualtat. No? Les gràcies a tots i cada un dels centres educatius de la ciutat, a tots els equips directius, professorat, però també al personal d'administració i serveis, a les famílies i als alumnes, perquè hem atravessat un període de temps molt complicat en la pandèmia i la veritat és que el centre ha donat un exemple d'aquesta resiliència, de com es pot adaptar tot el tema pedagògic a la situació sanitària que n'hi havia. Ja en l'últim trimestre del curs passat, en este que estem acabant, ha sigut tot un exemple d'adaptació en mesures i en com podem fer espais segurs, espais educatius segurs, i esperem que el 2021-2022 siga un curs en una millor normalitat, una normalitat més clara, i que puguem anar llevant aquestes mesures i que, sobretot, tot allò que ha vingut i que hem sabut adaptar-se, que són els mitjans tecnològics, sapiguem aprofitar el bo que té aquestes mesures, però sobretot recuperar la presencialitat i recuperar més la normalitat.